Com ja és tradició, la pista de bàsquet del Reus Deportiu ha acollit un duel poc usual en el marc dels actes organitzats en benefici de la Marató de TV3. En aquesta ocasió, els xiquets de Reus i els bombers de la capital del Baix Camp s'han vist les cares per lluitar contra les malalties minoritàries. Un partit que ha finalitzat amb empat 39-39 i on els protagonistes han estat també atributs com la rauxa, la solidaritat, però no el reglament, ja que s'han fet cistelles a sobre de pilars caminants. Bueno, nosaltres continuarem fent una miqueta més de trampes, que també és la manera d'animar la cosa. Quines trampes? Aquí no hi ha trampes. No, són normes de joc improvisades, pel que veig. El que tenim molt clar, sobretot des de l'àrea social del Reus Deportiu, és que el Reus no és només un club esportiu, és un club que forma part i ha de formar part de la vida cultural, associativa i solidària de la ciutat. Per això intentem formar part del màxim nombre possible d'esdeveniments. La iniciativa ha aconseguit recaptar una xifra total de 429 euros, però no ha estat l'única que ha organitzat el Club Roig i Negre, ja que la secció de rítmica dels del carrer Gaudí també ha participat en els actes que s'han dut a terme a la plaça Prim el diumenge. Dissabte al matí va ser el torn del Club Natació Reus Ploms, qui va aprofitar per incloure el trofeu de Nadal d'atletisme dins el calendari d'activitats de la Marató de TV3. Hi han participat un total de 111 atletes d'11 clubs nacionals diferents. Nosaltres, a veure, som un club esportiu, però també un club social. Ens agrada molt, partint de l'esport, que l'agafem com un element de transmissió de valors, que els nostres esportistes, els nostres socis, s'impliquin en tots els temes socials i de ciutadania. Al llarg del curs intentem fer molts esdeveniments d'aquest tipus. Ara, simultàniament, estem fent la recollida de joguines també per aquesta temporada de Nadal. A més, l'entitat plomista ha estat oberta al públic tot el cap de setmana amb esdeveniments com una classe d'aquagym, una exhibició de natació artística, una fideuada solidària, una jornada de socorrisme, una americana de pàdel o una exhibició de gimnàstica rítmica.